Miren bé este paisatge perquè en uns anys podria formar part del passat. Estamos a los pies del Peñagolosa, que lo tenemos ahí al fondo, y como te contaba, se puede apreciar las manchas marrones de la vegetación, tanto en las especies de pino presente como en las encinas. Els boscos valencians agonitzen, el color marró substituís al verd que hauria de predominar a finals de la primavera. Són els símptomes de la manca de precipitacions. Un arbre dèbil també està més exposat a l'afecció de les plagues. Un caso típico es el de los escolítidos con el pino, ¿vale? Quedan debilitados por la sequía o por la procesionaria y eso facilita que sean colonizados por estas especies de escolítidos. Este any ha plogut un 70% menys del que és habitual a la comunitat valenciana. El color d'este arbre denota l'estrès hídric que pateixen els nostres boscos. Una combinació de factors que ens deixa un escenari idoni per a grans incendis forestals de cara a l'estiu, encara que els experts recomanen mirar més enllà. Vaticinen una transformació del paisatge i la desaparició d'espècies. Los bosques que caminan hacia una transformación. Si pensamos en el paisaje del sur de la península ibérica, nos damos cuenta que los árboles han desaparecido, se han matorralizado. Es decir, han sido sustituidos por arbustos de gran tamaño o de pequeño tamaño, pero que ocupan el espacio de los árboles, porque no hay recursos hídricos suficientes para mantener los árboles. Una de les solucions, diuen, és millorar la gestió forestal, importar llavors d'entorns més adaptats a la sequera i plantar aquestes espècies. En definitiva, ajudar a la transformació dels boscos, un procés que de forma natural portaria segles i seria més dràstic.